Al peu de la muntanya de Montjuïc, a tocar del cementiri i amb un impacte visual mínim, s'hi amaga l'única fàbrica d'ataúds de Barcelona. Aquí es produeixen cada any 21.000 fèretres de fusta massissa. Hi treballen 34 persones que s'ocupen de tot el procés d'elaboració des del modelatge de la fusta fins als acabats. En aquesta planta, els ebenistes donen forma a les caixes, a mà, una feina que els pot requerir 25 hores per cada unitat. A la planta superior, els taüts prenen color i reben posteriorment el tractament del vernís. La fàbrica, ubicada a Montjuïc des del 2010, ha permès augmentar la producció de l'anterior, que estava a Sancho d'Àvila, en un 50%, i a més fer-ho amb un impacte ambiental molt menor. La idea que vam fer a muntar la nova fàbrica era què podíem incorporar perquè l'impacte ambiental de tot el nostre procés fos el menor possible. La nostra matèria prima és la fusta. La fusta, al final, en tot el nostre procés, és un residu, però és un residu valoritzable. Nosaltres vam pensar en la caldera de biomassa per poder obtenir, a través de cremar el nostre residu de fusta, l'energia necessària pel procés que necessitem de fabricació dels fèretres i per tota l'aigua sanitària. Els preus dels fèretres poden oscil·lar entre els 600 i els 11.000 euros. El més sol·licitat a Barcelona és aquest model, que rep el nom de Mediterrani. També se'n realitzen de personalitzats i en els darrers anys s'ha incrementat la demanda dels taüts ecològics.